Bona tarda. Avui, dintre de les conferències que fem en la secció de Ciències i Tecnologia en les sessions del nostre ple, avui tenim en Ricard Font, que ens parlarà del futur de les vies d'alta capacitat a Catalunya, que li agraïm que estigui aquí amb un tema que ens interessa especialment i a la secció i que estem una mica doncs, en aquest context preocupats i debatent diferents temes que afecten no? a tots els aspectes que fan alguna referència amb la tecnologia i el país. No? Doncs moltes gràcies i passo la paraula al Jaume Miranda que presentarà el ponent. Bona tarda a tothom. Avui tenim el Ricard Font i Areu, que no em voldria deixar res. És el secretari general del Departament de la Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori. Això, amb una confederació anterior del Govern de la Generalitat, eren tres conselleries. I si fóssim bascos, li diríem viceconsejero. D'acord? Segurament és una de les persones que té més coneixement, experiència i coneixement en termes de mobilitat a Catalunya. Sols unes pitzellades. El 2011 va ser nomenat director general de Transports i Mobilitat. El 13, secretari d'Infraestructures i Mobilitat del Departament de Territori i Sostenibilitat. President d'IFERCAT, d'Aeroports de Catalunya, Ports de la Generalitat, del Comitè de Desenvolupament de Rutes Aèries, membre del Consell del Port de Barcelona, CIMALSA, Sagrera Alta Velocitat, Incasol, president de Transports Metropolità. Bé, me'n deixo moltes. Però avui el tenim aquí perquè ens il·lustri sobre el futur de les vies d'alta capacitat a Catalunya, diguin-se autovies, diguin-se autopistes, diguin-se coses de peatge o no, etc. Cap a on anem? Sisplau, il·lustra'ns. Gràcies. Gràcies per convidar-me, en primer lloc, a parlar-ne i amb una institució com la vostra doncs, de reconegut prestigi i que sempre doncs, ha excel·lit, sobretot, per la capacitat de, sobretot, de pensar sobre les coses, de reflexionar-hi i donar-hi solucions. No? El Jaume segur que s'ha deixat una de les coses que em fa més il·lusió, que és haver estat president de Ferrocarrils, que això sí que és allò que dius. No hi ho he dit. Bé, això sí que és d'aquelles coses que la meva darrera etapa, doncs, diguéssim que vaig disfrutar més i vaig gaudir més perquè és una cosa molt concreta de lo real, de lo directe, i que a vegades a les altres feines fas planificació de futur i dius, i quan veurem les coses que passen aquí, més o menys, veies que cada dia passaven coses que tenia que veure amb allò que treballaves. No? I com deia el Jaume, doncs, sí que durant molt de temps hem estudiat sobre què havia de passar quan arribés el moment en què, com hem vist, finalitzarien les concessions. No? En política o en l'empresa o a l'Institut d'Estudis Catalans no hi ha cosa que sigui més necessària que quan un sap que hi ha un termini que ha de passar alguna cosa, com pot ser la finalització del termini de la presidència d'algú, com pot ser un termini finit, concret i determinat, doncs les organitzacions s'han de preparar per aquella finalització d'aquell termini concret. No? I tots sabíem que hi havia un moment en la història de les vies de les autopistes, que en dèiem fins ara, o dels peatges, que en dèiem fins ara, sabíem que hi havia una data final, que era aproximadament començava la finalització del model de peatges actuals el 2018 i es anirien passant una sèrie de situacions que ens portarien a la finalització dels peatges. I nosaltres, diré perquè deia el 2018, nosaltres, en el seu moment, el govern de Catalunya, doncs vam començar el 2014-2015 a estudiar com podíem enfocar, com podíem resoldre doncs, el que és el finançament de les vies d'alta capacitat o com podíem plantejar-nos un model de futur una vegada acabava el model dels peatges tal com els havíem entès. El model de peatges actual era un model basat en l'estat espanyol no tenia diners per fer vies d'alta capacitat, treia una concessió privada i aquesta concessió privada construïa i a canvi d'això recuperava l'esforç inversor d'aquesta companyia privada en una sèrie d'anys.
durant aquests anys li anàvem posant més obres o li anàvem posant modificacions que ampliava el termini o que ampliava la capacitat de fer pagar els usuaris pel pas d'aquestes carreteres. Aquest model tots sabíem que finalitzava a partir del 2018. I per què dic el 2018? Doncs perquè el 2018 s'acabava una concessió entre Burgos i Armiñano de l'Estat i dèiem, si aquesta via d'alta capacitat entre Burgos i Armiñano finalitzava la seva concessió i la solució que donava l'Estat en aquella finalització era lliure de peatge, això condicionava tot el després, perquè si a Burgos havies aplicat el lliure de peatge, doncs a partir d'aquí, per què no l'havies d'aplicar entre Tarragona i València, per què no l'havies d'aplicar entre Tarragona i la frontera, o per què no l'havies d'aplicar en la resta de les concessions si el model era lliure de peatges, no? I per avançar-nos això, perquè clar, dius, no ho sabíem que acabarien, a vegades passa en la vida política, en la vida de les organitzacions, en la vida de les empreses, doncs hi ha situacions que són sobrevingudes, com pot ser doncs, el que estem vivint ara. Ningú podia preveure, podíem pensar que podia passar, però ningú podia preveure que tal data començaria una guerra com la que hem viscut. Ningú podia preveure la pandèmia. Segurament ningú podia preveure amb molta exactitud que la bombolla immobiliària del 2007 doncs, petaria, no? Però doncs sabíem, per exemple, doncs que l'any 2000 canviaríem la moneda de la pesseta per l'euro, o que hi havia un tractat de Maastricht que imposava tota una sèrie de normes i per tant les havíem d'anar a complir. Igual que això, doncs, no podíem deixar de preveure que en algun moment finalitzaria el model actual i que havíem donat una solució. Quin és el problema? Que davant de la finalització d'un model no hem sigut capaços, per dir-ho entre tots, de consensuar i posar en marxa un model que fos alternatiu. Més enllà de dir, doncs a partir d'ara vostè passi i no pagarà res i a partir d'aquí veurem com això es financia. Què és el que havia fet el govern de la Generalitat i què és el que segueix fent? Perquè jo crec que seguim fent el fet de dir nosaltres tenim una proposta, allò que diem, nosaltres tenim una proposta, però que és una proposta que, ja els adverteixo, que ha de ser consensuada amb el conjunt de l'Estat espanyol i ha de ser harmònica amb el conjunt de l'Estat espanyol i ha de ser harmònica amb el que és la Unió Europea. És a dir, Catalunya per si mateixa no té avui l'entitat per poder dir, bueno, primera, perquè no totes les vies d'alta capacitat són de la Generalitat, sinó que hi ha de diferents administracions, segona, perquè estem en un context europeu que ens marquen unes directives europees el que hem de fer, i tercera, perquè hi ha una interrelació amb vehicles que passen, perquè nosaltres tenim aquesta circumstància diferent d'altres territoris, que no som una bombolla, no som una illa, som una terra de pas, i per tant el que passa en el nostre territori té interrelacions amb transportistes i usuaris d'altres territoris que han de reconèixer el sistema que utilitzem, si és que n'hem d'utilitzar algun, pel pagament de les vies d'alta capacitat o pel sistema, pel model de gestió de les vies d'alta capacitat. Què és el que sempre hem dit? Que és el que jo crec que partim d'un punt de partida una mica insòlid, que és el no model. És a dir, dius, hi ha un model, pots contraposar, però quan no tens un model, sinó simplement hi ha una inèrcia, que és dir, s'acaben unes concessions i a partir d'aquí doncs, vostè passa lliure, o doncs, això contrasta amb dir, no, és que hi ha un model que ens agrada més o ens agrada menys, que pot ser, doncs es paga a través dels impostos, vol dir que vostè, els ciutadans els haurà d'explicar o bé que puja els impostos o bé que què deixa de fer per mantenir les vies d'alta capacitat o per mantenir-les perquè el gratuït no existeix o bé es financia a través del pagament d'usuari per quilòmetre recorregut amb tecnologies o sense tecnologia o bé doncs, recuperem o bé establim qualsevol altre model que existeixi a la Unió Europea que jo intentaré repassar molt breument en el que els m'agradaria explicar-los. Això, a més, ho vivim en un moment, en un context que no és que jo crec que hem de compartir, que jo em poso cinc elements. No? Primera, el context és, en el context d'unes directives europees, mundials, de lluita contra el canvi climàtic. I aquestes directives ens diuen que hem d'anar cap a la descarbonització. Aquest context significa que per descarbonitzar la mobilitat, en aquest cas la mobilitat de vehicles, doncs això significa que haurem de fer grans inversions en descarbonitzar la mobilitat, per tant vol dir tant de vehicles com de modes alternatius tant pel transport públic de persones o el transport de mercaderies,
o bé per la transformació dels vehicles actuals, que són vehicles que es mouen produint CO2 o a través de combustibles fòssils, per anar a un sistema de vehicles elèctrics o de vehicles d'hidrogen. I tot això són una gran transformació. Per fer una gran transformació, doncs bé, tothom sap que està molt bé declinar-la, fins i tot està molt bé fer-ne anells, però l'altra cosa és important és que diu, bueno, i això quan val? I això ja és una pregunta que de vegades és inconcreta, però el més important, i això qui ho paga? I com es paga? I per tant, vol dir que alguns diem que la gran transformació per la descarbonització de l'economia mundial, europea, etcètera, etcètera, per la seva mobilitat, per les seves fonts energètiques, etcètera, etcètera, és una transformació que necessitarà d'una inversió d'alguna manera molt important. I per posar-hi una fita històrica, jo sempre dic que això és com un plan, gran pla Marshall. És a dir, és un pla de transformació absoluta i de deconstrucció d'una manera de moure'ns i d'una energia i d'una manera d'una mobilitat i d'una manera de produir l'energia cap a una nova producció. I tot això necessitarà d'una capacitat d'inversió pública o privada, però sobretot també pública, doncs que ha de permetre que això es transformi. Això vol dir que necessitarem una fiscalitat que permeti doncs, aquesta transformació. I aquesta fiscalitat haurà de tenir en compte elements que avui dia són conjunturals, no són estructurals, però que evidentment els hem de tenir present, que és una Covid que ens ha colpejat de manera important amb el que és l'economia i les capacitats i les necessitats de la pròpia economia, per exemple, en matèria de salut. I per què no dir-ho? Doncs un deute acumulat per molts dels països europeus de manera important, per posar-vos un exemple, de l'estat espanyol, que està al 120% del seu PIB, per tant, que això s'ha de retornar, aquest deute, com es farà si a més a més hem de fer una gran inversió i, si em permeteu, ara una cicada més conjuntural, però que també l'hem de posar sobre la taula, que és una guerra amb Ucraïna que està significant doncs, una evidència de que la dependència dels recursos fòssils o tant del gas com del petroli com d'altres coses doncs està també colpejant la pròpia economia. I després un element també que és conjuntural, que és que la tecnologia per a la descarbonització no té avui uns, diguéssim, uns referents clars si és elèctric, si els cotxes han de ser elèctrics, si quina autonomia han de tenir, si han de ser hidrogen, etc. Però clar, evidentment, com tots sabem, això és com una mica com, si m'ho permeteu, com ens ha passat amb la Covid. Segurament havia de passar 2, 3 i 4 anys per fer unes vacunes, però quan ha sigut urgència els hem fetes en un any. Segurament si tinguéssim una urgència determinaríem quina és la moda alternativa per la qual els vehicles s'han de moure des del punt de vista de la seva descarbonització. Això és en el context que ens movem i que, per tant, com veuen, no és un context fàcil, però que això el podríem parlar-ne de tot i que té un efecte directe amb el que és el que seria doncs, la gestió de les vies d'alta capacitat. Anem a centrar-nos en les vies d'alta capacitat i alguns elements que jo crec que s'han de tenir en compte. Primera, tenim unes directives europees que ens marquen que dos elements fonamentals. Qui usa paga i qui contamina paga. Per tant, això vol dir que des del punt de vista de l'utilització de les vies d'alta capacitat, les directives europees que ja venen de l'any 99 ens marcaven un element clau. Qui usa les vies ha de pagar, qui contamina per l'ús d'aquestes vies de mobilitat o perquè contamina a través de les seves empreses, ha de pagar per generar per resoldre les externalitats negatives que suposa aquesta contaminació i per resoldre el que és doncs, bàsicament, el manteniment d'aquestes vies d'alta capacitat o aquest sistema. No? Això sembla bastant raonable. Això és un sistema, el pagament per ús i el pagament per contaminació, és un sistema que s'està extenent i generalitzant a la Unió Europea i en moltes dels països que avui en podrien dir desenvolupats, que més o menys van tots en la línia de, d'alguna manera, pagar per usar i d'alguna manera doncs, que qui contamina paga. És veritat que en el que és el model de la gestió de les vies d'alta capacitat no hi ha un model homogeni, ni homogeni ni hegemònic. No vol dir, aquest és el bon model. Hi ha alguns models. Hi ha la vinyeta per temps, per tant, és la vinyeta, sigui la física, com la coneixem Suïssa, o electrònica, com la que pot ser Bulgària, o Àustria, per temps. Hi ha el pagament per quilòmetre, no vull dir pagament per quilòmetre estricte, que això
és molt habitual en l'àmbit del transport de mercaderies, no tant en l'àmbit del transport dels vehicles lleugers, per entendre'ns. I després ja, que segueixen en aquest sentit, el peatge, podríem dir per construcció o per concessió, és a dir, simplement hi ha empreses que concessionen, que fan túnels, que fan viaductes, que són molt cars, i que per passar pel túnel i pel viaducte vostè paga un peatge clàssic i ja està, i això és el cost per recuperar la inversió d'una obra que no fa l'Estat, sinó que el fa un privat. Per tant, fixa't, hi ha vinyeta per temps, que en principi és una vinyeta que hem de dir que va cap a la seva extinció, però que per poder-la extingir necessitarem una vinyeta electrònica o un pagament per ús pels quilòmetres realment recorreguts, que avui dia tecnològicament encara no té una concreció de com poder-ne fer-ne el control. Però que això està en vies de resolució. Per tant, tenim tres models. En tot això, a nivell de la Unió Europea, segurament l'estat espanyol és una anomalia respecte al plantejament que es fa sobre això. Per què és una anomalia? Perquè l'estat espanyol planteja anar cap a una xarxa d'altres prestacions lliure de qualsevol pagament, ni per ús ni per contaminació. Per què dic això? Perquè cada vegada que ha pogut acabat una concessió, el que ha dit l'Estat és lliure de peatge i ha transformat les seves vies cap al lliure de peatge. Aquí hem de dir que la Generalitat, tant amb la C32 com amb la C33, va prendre una decisió estrictament política. Dic, nosaltres havíem treballat com fer-ho, però aquest sempre havia sigut un model que havia d'anar acompanyat d'una homogeneïtzació. Si l'Estat espanyol decideix que l'AP7 i l'AP2 és gratuïta, el que no té sentit és que els catalans seguim pagant a la C32 i la C33, perquè llavors estaríem pagant per l'ús de la C32 i la C33 i amb els nostres impostos per l'AP7 i l'AP2. Per tant, vol dir que estaríem pagant doble. Tant, això sí que no, mantenir aquest sistema, que jo crec que és la base de l'agravi polític a Catalunya, de dir uns paguen i els altres no, és a dir, hi ha autovies gratuïtes a mig país i a mig estat i a l'altra part de l'estat doncs paguem doncs, per usar, això no es pot mantenir, aquest agravi no es pot mantenir. Per tant, nosaltres estem per avançar cap a un model de qui usa i qui contamina paga, però ha de ser harmònic al conjunt de l'estat espanyol i també al conjunt de la Unió Europea perquè vagi una mica en línia amb això. Quin tipus de pagaments doncs, s'estableixen? No? Doncs bàsicament un pagament per lleugers i per pesants que ha de ser diferenciat, els lleugers i els pesants han de pagar de manera diferenciada, com deia, per l'ús i per la contaminació, per temps i per distància, segurament inicialment per temps, amb una visió de que hem d'anar fent una transició per pagament per distància, i el pagament per ús va pel manteniment de les vies d'alta capacitat i per la seva ampliació, si és necessari en algun cas, i el pagament per contaminació hauria d'anar per pagar, per descarbonitzar i precisament per finançar aquestes externalitats negatives que el propi ús de les vies d'alta capacitat genera amb CO2. No? Mentre hi hagi això, doncs hem d'anar cap a aquesta diguéssim, transferència de diners del que, o de finançament que avui obtindríem amb el pagament per contaminació cap a, doncs, per exemple, la implementació de millores en transport públic, de millores de bonificacions per compra de vehicles elèctrics, etc. etc. Perquè es facin una idea, doncs, a Catalunya tenim en aquest moment uns 1.700-1.800 quilòmetres de vies d'alta capacitat. Som un territori ple de túnels de viaductes, si vostès repassen tant la C32, sobretot la Sud, com miren doncs, els túnels de Vallvidrera, els túnels del túnel del Cadí, els túnels del Garraf, etc. Doncs veuran que hi ha moltes infraestructures que tenen doncs, que aquesta apreciació de viaductes i túnels de cost important de construcció i de manteniment. I un element definitiu, com deia abans, que som territori de pas, perquè una dada simplement és, primer, som territori de pas de per si, geogràfic, som territori turístic, vol dir de pas i d'atracció de turisme, i a més, doncs, de mercaderies, perquè en tant en quant som l'extrem d'aquest corredor mediterrani, viari, el corredor mediterrani només parla tothom del corredor ferroviari, però hi ha el corredor també viari, que el tenim, eh? I per tant això també és així, només els he de dir que cada dia passen
per la frontera i per tant per davant de l'àrea metropolitana de Barcelona, 24.000 camions, 12 en sentit Europa i 12.000 en sentit Europa i 12.000 en sentit al centre de la península. Per tant, vol dir que hi ha un territori, som un territori de pas que requereix també doncs, una previsió sobre com gestionar aquestes vies. En quin context? També dèiem abans, bueno, doncs un context de reducció d'emissions necessàries per com a la lluita contra el canvi climàtic, amb un context de reducció de la contaminació perquè l'àrea metropolitana de Barcelona és, conjuntament amb la de Madrid, dues àrees metropolitanes analitzades per la Unió Europea i susceptibles de ser sancionades per la seva alt nivell de contaminació, que això suposa, en alguns casos, doncs, diuen alguns, doncs, més de 1.000 morts a l'any de lo que serien les conseqüències de la contaminació que viu aquest territori, per tant, una zona fortament contaminada i, per tant, amb necessitats de millora de la seva qualitat de l'aire. Un altre element de context és que l'Estat espanyol té una quota ferroviària per mercaderies que és del 3%, perquè es facin una idea, doncs, per tant, el 97% va amb camió, perquè es facin una idea, només tenim per darrere de l'Estat espanyol l'illa d'Irlanda, per raons òbvies, Luxemburg, per raons òbvies, Grècia i Malta. Però la resta d'estats de la Unió Europea estan per sobre del 3% de quota ferroviària a l'estat espanyol. I només per dir-los això, és una quota ferroviària que ara, quan parlava abans en Jaume Miranda de la meva trajectòria, que l'explicava el 2011 i ara que estem al 2022, 11 anys després, segueixo explicant la mateixa història. O sigui, això no ha canviat. És a dir, explicava exactament això el 2011, quan vaig estar director de transports, i 11 anys després segueixo explicant això, tot i les inversions que aconseguim. Per tant, vol dir important. I a més ho fem en un moment d'una terrible contradicció que és la que m'hi fa pensar i explicar allò, dir, està bé fer lleis de canvi climàtic, està molt bé fer discursos, està molt bé anar a Glasgow, està molt bé tot el que vulguin, però en un moment en el qual, en aquests moments, la paradoxa és que els cotxes i els camions que passen per la Jonquera paguen 0 euros per passar de peatge, i els trens de mercaderies i els trens de passatgers que passen pel Pertús, pel túnel del Pertús, paguen peatge. O sigui, els trens paguen peatge, els trens de mercaderies i els trens de passatgers paguen peatge i els camions, els autobusos i i evidentment doncs, els vehicles privats avui dia per la Jonquera no paguen res. Per tant, vol dir això, alguna cosa no devem estar fent bé des del punt de vista del que és el model de finançament, del model de mobilitat, perquè això no té massa lògica des del punt de vista d'una llei de lluita contra el canvi climàtic. Hauríem d'estar promovent que la gent no contaminés i procurar que la gent no ho faci, per tant, incentius per la descarbonització. Com es poden imaginar, això no és cap incentiu per la descarbonització, sinó al contrari, en aquests moments. Això té una derivada ara que podríem parlar sobre la situació que estem vivint respecte a la nostra dependència dels residus del que és els combustibles fòssils, però això no tocaria avui. Quin és el model que nosaltres vam estudiar com a models possibles a nivell europeu i a nivell doncs, per veure quins són els models que ens agradaven i que els convido doncs, a conèixer? Primer, tres models. El model austríac, que és el model que incorpora una vinyeta per temps i un pagament per quilòmetres amb vinyeta per temps pels lleugers, i amb una empresa que gestiona tot el model, que gestiona totes les empreses, que recapta tots els diners i que fa aquesta doncs, distribució de millora de la xarxa, finançada 100% pel que aporten la gent. Estem parlant d'una vinyeta que, ho parlo de memòria, però està al voltant dels 98 euros a l'any, que després acabes pagant doncs, una quantitat per mesos, una quantitat per setmanes i una quantitat per dia. Si compres la vinyeta per un dia, per una setmana, per un mes, i si pagues tot l'any, em sembla que està al voltant dels 90 euros, 90 aproximadament això, recapta una sola empresa, construeix, manté, etcètera, i els fons que li queden disponibles els destina doncs, a finançar altres inversions del propi estat. Per tant, model austríac. Segona cosa, per comparança, Alsàcia
doncs també ha sigut una regió francesa que en el seu moment el govern francès ha decidit traspassar-li totes les vies d'alta capacitat perquè s'ho gestionin ells com a model. Com que hi havia, no, és a dir, al final va dir Alsàcia, diu, escolta, totes les vies ho traspassem perquè tingueu un model únic i harmònic, tinguent en compte que la vostra posició geogràfica, que també és molt com la nostra, de terra de pas, com Àustria, que és terra de pas, fixeu-vos que al final els que porten això doncs són terres de pas, i llavors aquí doncs, se li ha traspassat, ho dic perquè un estat francès, que normalment és un estat que és fortament centralista i que segueix tinguent doncs, aquesta resistència, segurament als traspassos, el que ha fet és el traspàs, en aquest cas, a la regió d'Alsàcia, perquè sigui ella la que faci tot aquest model harmònic que d'alguna manera impliqui totes les vies d'alta capacitat. I tercer exemple que posaré és el de Suïssa, que tots coneixem el tema de la vinyeta, que tots hem, alguns doncs, hem portat alguna vegada enganxat al cotxe, allò de, que hem pagat, hem arribat i hem dit 40 euros, aquí ho té i vostè passi, llavors ja ho utilitza tot. Per què és interessant? Perquè dos terços de la recaptació de la vinyeta van per inversions ferroviàries. Vol dir, utilitzen una via que paguen els cotxes per invertir en la seva xarxa ferroviària. El dos terços d'això. Per tant, la suma dels tres models, el model austríac, el model d'Alsàcia i el model de Suïssa, crec que són models que ens podrien agradar com a una combinació a curt termini i després a llarg termini. El marc normatiu comunitari, per compartir-lo també, no? Doncs bàsicament, darrerament el 17 de febrer doncs es va aprovar una nova directiva que modificava la del 1999 i que va en la mateixa línia que en termes allò de qui contamina paga, qui usa paga. Aquí sí que hi havia un element important que era si mantenia la vinyeta per temps com a element doncs, d'alguna manera de model transitori i sí, mantingut per durant 8 anys aquest model, bàsicament per trobar un sistema alternatiu que ens permeti fer un càlcul realment del desplaçament que fan cada un dels vehicles. Algú pot dir, home, això en aquest moment de la digitalització estarà possible i és evident que els cotxes, no avui però molt aviat, doncs tindran un diàleg amb la pròpia via, o sigui, els cotxes i les vies parlaran, per tant, si parlen els cotxes i les vies per saber com està la carretera, fins i tot per temes de conducció autònoma o per altres qüestions derivades del que és l'ús de les carreteres, és evident que després podrem tenir una concreció de quants quilòmetres fa cada vehicle. Però avui això, encara la tecnologia no està prou madura per poder-ho fer. En canvi, la vinyeta és una cosa que es pot incorporar de manera fàcil, pots portar-ho al mòbil, pots comprar-la des del mòbil, pots baixar-te-la des del mòbil i al final, si m'ho permeteu l'expressió, amb 30 o 40, amb 20 o 30 càmeres a tot el país fent fotografies i veient si el número de la matrícula coincideix amb el que tu estàs donat d'alta o no, i a partir d'aquí, si no estàs donat d'alta, pues, sanció i ja està, però pagues. Però és un model molt senzill d'implementar de manera ràpida i esperar que la tecnologia doncs, millori. Segueixen parlant d'una tarifa en funció del CO2. Els estats segueix marcant que poden decidir tarifar o no tarifar, això és veritat. L'estat espanyol no està obligat a fer la vinyeta ni està fet el pagament per ús, se li recomana i se li diu en tot cas que ell pot decidir que fa d'una altra manera i en tot cas el que li preguntaran per altre cantó, serà un altre departament de la, diguéssim així, de la Unió Europea, dirà, i aquest 120% del PIB com ho pensa vostè arreglar per poder-ho finançar? Però això seria un altre departament que no és el de la mobilitat. Bé, estem parlant sempre que si hi ha una vinyeta temporal ha de ser en criteris diaris, que les tarifes i els costos han de tenir en compte els costos de les externalitats ambientals i que ha de tenir una característica diferent per pesants, que es poden introduir taxes per congestió, les famoses taxes de congestió, per exemple, hi ha a Londres o a Estocolm, que ha d'haver-hi transferència i traçabilitat del destí dels ingressos i aquest ha de ser finalista des del punt de vista de la mobilitat i que tenen fins al 2024 per decidir quin ha de ser el model, allò que diem, bueno, el model, doncs tots els estats hauran de dir lliure de peatge, vinyeta, bueno, qualsevol dels models que decideixin cada moment. Què diria aquí? Doncs aquí que tornem a moure'ns amb aquell element de dir quin és doncs el model que nosaltres pensem que ha de ser el més harmònic, que és el model, allò que en dèiem, de la via de la vinyeta que en dèiem, o de la vinyeta catalana, o de com ho volíem plantejar. No? Nosaltres, quan hem treballat aquest model, doncs sempre hem pensat
que havia de ser en totes les vies, per tant, que havia de ser un model que marqués totes les vies, una gestió integrada, amb model de consorci o un model de traspàs. O sigui, jo sempre dic una cosa que és, a vegades, una cosa que no es coneix, i no és per comparar, perquè a vegades sempre ens comparem i no és per comparar, simplement us constato, com he parlat d'Àustria, d'Alsàcia i de Suïssa, dic que Euskadi té totes les vies, totes les carreteres traspassades, no a la comunitat autònoma, sinó a les diputacions forals, que són els que tenen la capacitat econòmica per fer-ho front, però totes les carreteres d'Euskadi estan traspassades per part de l'Estat a les diputacions forals. Vol dir que no és res estrany que l'Estat volgués traspassar totes les vies d'alta capacitat perquè nosaltres en féssim una gestió integrada, però també es podria fer a través d'un consorci o podia fer-se a través de diversos consorcis, com tenim avui gestionada, per exemple, l'Autoritat del Transport Metropolità, en la qual hi ha la Generalitat, hi ha l'Ajuntament de Barcelona, hi ha l'Àrea Metropolitana, hi ha l'Estat, per tant, això es podria gestionar. Per tant, una gestió integrada. Aquí, evidentment, en la vinyeta hauria de participar i hauria de pagar la vinyeta. En aquest sentit, seria tant els locals com els de pas, en què això no es pot discriminar, la Unió Europea no permet fer taxes només pels locals o només pels de pas, sinó que ha de ser per tots, que ha d'estar en el marc d'una urbanització europea, que ens sembla que això és lògic, que ha de ser transparent i traçable doncs, els ingressos i a on van aquests ingressos, que haurien d'anar bàsicament al manteniment i l'ampliació de les vies d'alta capacitat i les carreteres, per tant, el seu manteniment, per tant, tot el manteniment íntegre, i que una part important hauria d'anar a finançar transport públic, millores de transport públic, descarbonització de vehicles, bonificació de descarbonització, subvencions per la compra de vehicles elèctrics, etc etc. El pagament hauria de ser, com dèiem, doncs, bàsicament pel manteniment, com dèiem, i per la descarbonització, que vol dir material mòbil i transport públic, que és el que pretenia. I veient com tenim tres referents que ens avalen en la proposta, el model austríac, amb el model de tarifes, el model d'Alsàcia, amb la gestió integral per ser de pas, i amb Suïssa, amb destinar una part important dels recursos amb aquesta visió, diguéssim, de traspàs de les externalitats negatives per donar una solució cap al transport públic. Si fem una mirada general a tota Europa, veiem que els models generals que tots els països, i els porto aquí, però després en podríem parlar més concretament, si algú vol fer preguntes o qualsevol, doncs, pràcticament diríem que un terç dels països de la Unió Europea doncs, treballen amb vinyetes de temps, un altre terç amb vinyetes de distància per el que són bàsicament pesants, i després encara hi ha alguns que mantenen els peatges per vies per vies concretes o per vies que tenen un cost molt important, com deia abans, com per viaductes, etcètera, etcètera. El no model de no pagar i, per tant, que ho paguem tot a través d'impostos, doncs esdevé un model certament encara no molt comú, per no dir poc comú a la Unió Europea i a nivell global. Bàsicament perquè, com deia abans, perquè la fiscalitat en aquests moments, mai millor dit, en aquests moments, doncs requereix d'un esforç molt important per temes sanitaris, per temes importants també, de, per exemple, d'habitatge, per temes d'educació, per temes de serveis socials o fins i tot per temes de transformació de la pròpia mobilitat en una mobilitat més sostenible. I per tant, si això hi destinem, la major, o per exemple per canviar el model energètic, si destinem això, sembla difícil que puguem destinar doncs, aquests recursos tan importants per aquesta transformació de la mobilitat. Mobilitat, aquesta, que significa el 40% de les emissions de CO2 a nivell europeu. És a dir, a vegades, quan en alguns debats que podríem tenir sobre, per exemple, que han tingut els darrers temps, sobre què significa l'aeroport de Barcelona en el que és el nivell d'emissions de CO2, doncs 1%. Diguéssim que el transport aeri és un 1% del CO2 que es produeix, per exemple, a nivell del planeta, un 1, un 2% aproximadament, però el 40% el produeix el transport de persones i de mercaderies, però de vehicles lleugers i de pesants. Per tant, és on hi ha la gran transformació, amb inversió ferroviària, etc etc. Podrem fer aquesta inversió que ens demana doncs, el context global de lluita contra el canvi climàtic, si no tenim noves vies que aquells que usen determinats doncs, serveis en puguin fer un pagament? El que en diríem abans, els impostos indirectes. Podem anar per aquesta via o podem seguir gravant
a les, si m'ho permeteu així, aquí sí que faré una mica de demagògia, potser, si m'ho permeteu, però que jo crec que ho hem de poder dir, a les classes mitjanes i a les empreses, petites i mitjanes empreses, o les empreses, diguéssim, no de gran format, que són al final el que paguen majoritàriament la fiscalitat dels països. Això és la gran pregunta que hem de fer. Si no, serà molt difícil que això sigui possible en els propers anys. O, per contra, abonem aquesta via de dir, bueno, doncs que hi ha una certa fiscalitat directa o que es pagui per això. Això sí, evidentment, harmonitzada, no? Posaré un exemple clar per no deixar el debat. No? Doncs clar, si obríssim la via una vinyeta, segurament hauríem de reconfigurar l'impost del CO2 que en aquests moments tenim, perquè estaríem gravant pel CO2 dos vegades, i per tant això s'hauria d'harmonitzar. Això en via, diguéssim, de legislativa, doncs això es pot fer i em sembla una cosa endreçada des d'aquest punt de vista. Però d'alguna manera, algun model hem de poder tenir. El que sí que és insostenible és no tenir model, és no tenir una proposta i deixar una mica doncs, que les coses vagin evolucionant i que algun dia algú, com sempre passa, doncs ens digui alguna cosa no funciona, o bé ens diguin que ens sancionen per contaminació a l'àrea metropolitana, o bé ens diguin bueno, si vostès no són capaços de retornar el seu deute, doncs han de retallar això, això, això i això per poder pagar aquest deute que vostès tenen, perquè això no hi ha més alternativa. Per tant, aquí teníem una oportunitat, primera, perquè no incrementar el deute de l'Estat, per no incrementar la pressió fiscal de manera generalitzada i, a més, trobar una solució per fer una gran inversió que s'ha de fer en el que és el que deia, construir un model de mobilitat alternatiu que ens requerirà de grans inversions, perquè les inversions ferroviàries són importants i no són precisament les més barates que es poden produir. I perquè una transformació, no sé, jo sempre poso un exemple que això ha passat a Xina, són capaços de dir en una ciutat de 14 milions de persones, dir, doncs ara tenim 16.000 autobusos de petroli, per tant de dièsel, i en dos anys en comprem 16.000 i ho fem al canvi. I això ha passat a Xina. I la transformació que s'està fent de la descarbonització a Xina és aquesta. Ara tinc 14.000 i això. O una ciutat, o dos, o tres, o quatre, que s'està produint, que totes les motos doncs de l'any que ve hauran de ser totes elèctriques, i es fa la transformació. I l'any que ve, doncs, tots els cotxes, fins a la seguida, tots elèctrics. Aquest és un... Però perquè hi ha una capacitat econòmica doncs, per poder fer. No sé si això a Europa serà possible, si a Catalunya serà possible i si l'estat espanyol serà possible. Jo crec que ens hem de recolzar amb aquests models que, repeteixo, són models europeus i que són avalats tant per la Unió Europea com per el propi estat espanyol. I a partir d'aquí resto a la seva disposició per preguntes que considerin o que puguin complementar una mica el que seria aquesta visió sobre les vies, el futur de les vies d'alta capacitat. Moltes gràcies per aquesta introducció tan documentada. Tenim tres canals possibles de preguntes i de qüestions. Els que estan a la sala, els que estan al Zoom de l'Institut o els que estan a YouTube. Espero via el chat que tinguem alguna qüestió. De totes maneres, deixa'm fer-te una pregunta, Pont. Des de la gratuïtat de l'AP7, molt recent, s'ha produït, ha basculat el trànsit des de la Nacional 2 cap a la AP7, que són tres carrils d'anada i tornada. Això ha produït un increment de l'ordre del 33% del trànsit, i a més ha produït que la seguretat de la Nacional 2 ha crescut molt, però la inseguretat dels accidents mortals s'ha incrementat especialment el 75% per produïts per vehicles pesats. Això és un fet temporal, si tu vols, perquè la situació que estem ara, aquest parèntesi 2022 o 21-22, fins quan a l'estat espanyol decideixi de fer una política que, com acabes d'explicar detalladíssimament, però que l'estat espanyol, si he entès bé el que he llegit, diu que a la pròxima legislatura, perquè és clar, és un problema polític sobretot pels que no han pagat mai, que són una immensa majoria. Acostumar-se a deixar de pagar és fantàstic, però costa una part. Llavors,
El govern de la Generalitat, per lo que es coneix, ha fet un pla del Maresme Sud, un pla de mobilitat, en la qual estem passant de 18 accessos actuals a ficar-n'hi 6 més. Uh-huh. Amb la qual cosa això d'alguna manera creix l'osmosi entre el trànsit lateral, lateral en termes de litoral, cap a, sí, sí, a l'interior. I això té avantatges infinites, que ara no detallarem, però és clar, fer una àrea californiana a tot el nostre Maresme seria una cosa fantàstica. I si algun dia de més traguéssim el tren i féssim una línia nou, no com l'actual, una línia nou ja seria Califòrnia. Microclima, etc, etc, mobilitat reduïda, etc, etc. Però l'AP7 és el problema, l'estem transformant, com has dit, en el corredor del Mediterrani. De fet, Aníbal ja passava amb els elefants per allà, de fet, no? Sí, sí. Llavors, hi ha tres coses que concreten la pregunta. La gratuïtat està produint aquesta basculació. Desapareixerà? No sabem. És la connexió Europa-Àfrica. I això creixerà. I a més és els desplaçaments, diguem, de la Nacional 2 que van apareixent, també creixerà. Què farem amb la AP7? Perquè el corredor mediterrani ferroviari, aquest 3%, com tu dius bé, a lo millor a mitjans de segle encara estem en el 3%, és broma, però ja m'entens. D'aquí a arribar al 19-20% alemany, tardarà. Com el govern està visualitzant que l'AP7 acabarà sent un embotellament sistemàtic per part de nosaltres mateixos, però a més també el turisme, la connexió Europa-Àfrica, etc, etc. Bueno, a mi em preguntaven en un programa d'aquests de ràdio d'actualitat matinal esventejada, em preguntaven just al principi del final de posar-se la gratuïtat de la PC, em deien, hi haurà més congestió, hi haurà més, més trànsit? Dic, sí, lògic, això és una obvietat. Vull dir, al final la gent ens buscava amb la vida per buscar alternatives a través d'altres corredors, i perquè avui a més dia amb el Google Maps, doncs, més o menys, o qualsevol, sí, altre cercador, doncs d'alguna manera pots buscar-te la vida per fer alternatives, per evitar, diguéssim, les congestions o per evitar el pagar. Per tant, això és una evidència, això ho hem viscut. Jo sempre dic que al final, dic, quan, i ho dic perquè quan a vegades a la ciutat de Barcelona en determinades vies es pretén doncs limitar algun accés, doncs agafem el Google Maps i busquem alternatives per evitar doncs els embussos, sigui on sigui. Per tant, evidentment que això es seguirà doncs utilitzant. I la AP7, si no potenciem el transport de mercaderies, per tant, si no traiem camions, que són segurament un element important, si no millorem la seva accessibilitat, perquè al final els troncs centrals de les vies poden aguantar multiplicat per 2 i per 3 la seva capacitat, vol dir, no sé, no és que sigui limitada, però bueno, poden anar suportant. El problema és quan tens els troncs d'accés i sortir. Per tant, si tu travesses Europa per carretera, te n'adones que quan passes per, quan estàs a 60 quilòmetres de qualsevol capital, tot va lleuger. Quan arribes, vas apropant-te a la capital, tot va parat. Però no és perquè, no és per per el tronc, sinó perquè els accessos no donen permès. Per tant, això ens hem d'acostumar que serà així. O sigui, quan estàs a l'entorn de Barcelona, a l'entorn de Girona, a l'entorn de Tarragona, doncs hauràs d'alentir la teva velocitat, perquè bueno, és el que té. Ara bé, és cert que per poder ampliar aquests accessos, per ampliar algun carril de més que s'haurà d'anar col·locant, i que permetrà no tenir que tenir vies alternatives lliures de peatge, que també doncs és el que teníem, i que això provocava en alguns casos accidentabilitat, etc, etc, doncs això doncs el que farà és, el que necessitarà és d'inversió. I qui farà aquesta inversió? Doncs fins ara la feia quan trucaves al concessionari i deies, posi'm un carril més, com van fer en gran part de la P7 o a la P2, o fàgim uns accessos nous, etc, etc. Doncs això passava ara, no? Això serà a través dels nostres impostos, i això corre el risc
primera, que no es produeixi, i segona, que a més hi hagi un decreixement de lo que és la seva, lo que és la pròpia qualitat de la via. Si és menys, està més mal mantinguda, això significarà també doncs, més pol·luïtat. I evidentment un increment molt important del pas de camions, doncs, suposa que creix una mica doncs, la possibilitat de que hi hagi algun tipus d'accidentabilitat. El que hi hagi gent que utilitza la via i que abans utilitzava vies alternatives diguéssim de menys risc, etcètera, etcètera, que ara s'han incorporat a la P7, doncs, això significa que hi ha una gent que doncs, incorpora un cert risc d'accidentabilitat, però això no ho podrem evitar de cap de les maneres. I això ni amb vinyeta ni sense vinyeta, ni això, és a dir, al final la solució perquè això no passi només és una, que és incrementar la quota ferroviària. Si anem més en tren, si anem més mercaderies, això és possible. Si no, pues, les carreteres, pues, si, jo repeteixo, la gent a vegades ens passa una cosa que és que no viatgem, però si un agafa, va d'aquí fins a Helsinki, o fins a Dinamarca, fins a Copenhague, el que sigui, amb cotxes, s'adonarà que això no és una cosa pròpia de Catalunya ni de l'espanyol, sinó és una cosa pròpia de totes les vies. O si agafa una Google Maps, per dir-ho d'una manera, que això no cal ni anar-hi, agafa el Google Maps a qualsevol hora del matí, veurà com està congestionat al voltant d'Amsterdam, de París, etcètera, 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 de Lió, perquè van succeint doncs, aquestes congestions. Això són dos debats diferents. La congestió només és solucionable amb una via de ferroviària de transport de mercaderies i de persones que doni alternativa a això. I l'accidentabilitat, bueno, també hi havia una accidentabilitat molt gran en les vies alternatives. Recordo que vam tenir que treure els camions de la Nacional 2 o de la Nacional 340 o la 240, precisament perquè utilitzaven aquesta via feta per al trànsit de situació local. I llavors això provocava doncs, que hi haguéssim bons accidents, i sempre un accident, jo sempre dic el mateix, no es pot, diguéssim, no es pot assenyalar els camions ni els camioners com a productors d'accidentalitat, però el que passa és que pel seu volum i per la seva, quan provoquen un xoc, sigui quin sigui, doncs té un impacte molt més gran amb el vehicle privat. Aquí jo crec que aquesta és la realitat. Tenim una pregunta a la sala. Doncs des de la sala, moltes gràcies per l'exposició, perquè és un tema que ens sempre, a vegades n'hem parlat a la secció de temes d'aquests. Gràcies doncs, per aportar tot aquest material. Voldria fer dues preguntes. A veure, una és sobre això de l'accidentabilitat. Hem parlat de que s'ha basculat, com és lògic, trànsit de les carreteres Nacional 2, etc., cap a les autovistes que eren de peatge. I jo he llegit i vist en els medis que havia augmentat tant la sinistralitat a les autopistes, però en canvi no diuen quan ha disminuït a l'altre costat. La pregunta primera és quin balanç hi ha hagut, ha sigut positiu o negatiu? I la segona qüestió que volia demanar és, evidentment, heu dit que volem tenir un model uniforme amb l'entorn, i seria poc viable que aquí tinguéssim un model i en fora tinguéssim un altre. Aquest fet d'assumir un model uniforme també vol dir que les autopistes que ara encara són de peatge de la Generalitat, quan hi hagi aquest model global, i passarem immediatament, o hem d'esperar que hi hagi el final de la concessió? Jo crec que una de les primeres, el balanç entre accidentabilitat el podrem analitzar amb precisió com a mínim del cap d'un any, és a dir, el setembre de l'any que ve haurem de veure com això evoluciona, però vaja, la meva intuïció ja diu que ha disminuït l'accidentabilitat en les vies, diguéssim, secundàries i s'ha incrementat en les principals. I s'ha incrementat en alguns casos, doncs, repeteixo, amb impactes importants, en algun cas, pel que deia, perquè, primera, perquè venim d'un... A vegades diuen, hem incrementat un percentatge molt important de l'accidentabilitat, però clar, és que també és cert que les autopistes tenien un nivell molt baix d'accidentabilitat greu. Però clar, però quan hi ha un accident a l'autopista, sempre les conseqüències, encara que hi hagi un, les conseqüències amb vehicles que pateixen les conseqüències és molt més gran. I això ja ho sabem, vull dir que no, que és així. Però jo dic que jo crec que hem de fer una anàlisi molt ben comparat i no amb xifres només parcials en cada moment, perquè si no ens poden portar a conclusions que a vegades no són encertades. Jo crec que, repeteixo, el tema clau és que els vehicles, tots els que ha pogut ara van per l'autopista, siguin camions, siguin vehicles lleugers, i això incorpora doncs, bueno, que l'accidentalitat canviï de zona. Però l'anàlisi l'haurem de fer amb temps.
Per altre cantó, jo crec que no hi ha un nivell d'accident, no hi haurà un nivell d'accidentat diferent del que tenen les autovies o autopistes franceses, o les autopistes franceses. Entre altres coses, perquè el nivell de qualitat de les nostres autopistes, mentre mantinguem el nivell de qualitat actual, són molt superiors. I jo torno a repetir, jo crec que ens viatjants, ens fa, això sí que ens fa veure doncs, que les autopistes d'altres països, no diré cap, perquè si no quedaria malament amb algú altre, però de molt a prop d'aquí no són millors que les nostres, i per tant, per trobar autopistes homologables a les nostres, hem d'anar una mica bastant cap al centre d'Europa per trobar-ne algunes. Per tant, vol dir que parlo de Catalunya, parlo de les autopistes catalanes. Segona cosa, el canvi de model és evident que és un canvi de model total. És a dir, una de les coses que ha de fer és harmonitzar el model. Per tant, vol dir que en el moment en què tinguéssim un model de vinyeta hauria de desaparèixer, evidentment, doncs el que és avui dia els peatges de la C32, que són vigents perquè hi ha una concessió, o els de la C16, que ja són vigents i que tenen una concessió. Altra cosa és el tractament que en podríem fer del que són algun tipus de túnel o algun tipus de viaducte important per ser homòlogo, per fer-ho de manera doncs, homologable també, com deia abans, a altres països de l'Unió Europea. Però sí que és cert que l'anàlisi que es fa és que hauria de ser és canvi de model absolut. I en alguns casos, en alguns túnels que tenim, doncs caldria veure si els considerem com a peatge, diguéssim, de pas, per entendre'ns, de peatge de construcció, que en diríem això, i els hauríem de substituir per temes de peatges de congestió o de via preferent, etcètera, etcètera, o en algun cas que es podria plantejar. Però això passaria a formar part del model que hem de poder doncs, analitzar des d'un punt de vista d'harmonització global. No sembla que hi hagi més preguntes. Volia comentar sobre el canvi que hi hagi de la forma de pagament de vinyeta i així. Se'n va parlar molt al començament, després ja no s'ha parlat més. Realment hi ha el moviment i s'està gestionant a nivell... No. Perquè ens hi tornarem a trobar per sorpresa. Per sorpresa, vull dir que... Sí, és dir, i ara què fem, no? Un altre cop, perquè clar, si no ha de ser, ha de caure pel seu propi pes, que si no estem preparats s'ha de ser la més tecnològicament simple, perquè l'altre no serà implementable i per tant potser pot ser la més bona o no. Jo crec que el que hem de fer és, vaja, no és per dir, però és una mica el que hem d'estar és estudiant en tot moment qui podria ser la millor de les solucions, la més immediata, la que sigui menys costosa. Per exemple, hi ha països que han construït doncs molts arcs i moltes infraestructures per poder controlar això i ens han donat compte que després això no ha funcionat, amb la qual cosa han fet una inversió molt important. En alguns casos, el 40% de la recaptació financia la infraestructura per fer el que en diu l'enforcement, vaja, el control del pagament. Dius, home, si no ens fem tot aquest invent per fer un sistema digital o el que sigui, ho fem per poder pagar el manteniment i per poder tenir, per poder finançar aquesta descarbonització que ens marquen les lleis de canvi climàtic. Per tant, vol dir, hem de mirar que sigui el més fàcil possible. Per això és allò de dir, doncs anem per una cosa fàcil, ara, barata, senzilla, i que ens permeti mantenir doncs, les vies i que ens permeti fer aquestes inversions importants. En el seu moment, quan es plantejava una cosa homologable, no amb cost, sinó més baix, però amb una cosa homologable a la vinyeta austríaca, dèiem que podíem tenir entre uns 200 i 300 milions a l'any per invertir en transport públic i per invertir en descarbonització, per exemple, en subvencions per la millora de les flotes, i etcètera, etcètera. Dèiem que una xifra similar. No sé si ha de ser aquesta, si ha de ser menys, si ha de ser més car, si ha de ser... Aquest és un debat que s'ha d'obrir. Però, en tot cas, sabem una cosa segura. L'estat espanyol, el 2024, haurà de dir quin és el seu model. I nosaltres sempre hem dit que estem oberts a acordar un model que sigui aquest que dèiem, que sigui harmònic i homogeni. Nosaltres que pensem que aquesta és una política que és europea, podríem dir que és global, però que com a mínim europea ho és perquè hi ha vehicles que passen per tota la Unió Europea.
Vull dir que, per tant, vol dir que llavors, el que no té massa sentit, per exemple, que amb transport de mercaderies, doncs cada país tingui el seu sistema. Uns tenen, fins i tot els transportistes porten una col·lecció d'aparells per pagar, que van canviant en funció de com canvien de país. Alguns, ara aquí no, aquí passen gratuïts, però ho han de fer-ho, no? O, per exemple, ens trobem una situació inversemblant, que els nostres transportistes de mercaderies que van al centre d'Europa financien amb de manera directa moltes de les vies d'alta capacitat de tots aquests estats. En canvi, tots aquests estats, aquests transportistes d'aquests estats, quan arriben a la frontera, doncs es mouen lliurement sense que ni finançar. Aquí hi ha una certa situació, com a mínim, de fiscalitat estranya, per no dir una, que com a mínim paradoxal, que diria, per què nosaltres no financem les seves infraestructures i ells no financien les nostres? No, és que ho han fet a través dels fons europeus, això és una altra història, però crec que hem de trobar una solució. I en el cas de Catalunya, torno a repetir, és més important que altres llocs, perquè altres llocs que són culs de sac o que només tenen trànsit local o que només els afecta amb ells, doncs poden dir, això doncs, no diré noms perquè llavors parles d'un territori d'un altre de l'estat espanyol. Però nosaltres està claríssim, perquè per aquí passa tothom. I nosaltres, per tant, nosaltres suportem les externalitats negatives en forma de contaminació, suportem també doncs, el manteniment que ens afecta les vies que pas quan nosaltres passem, i per tot això té una situació que es podria resoldre doncs, amb aquesta harmonització des del punt de vista de lo que és una vinyeta o lo que és un pagament per ús o per distància, que no serà aquesta la discussió. I aquí sempre hi ha una última discussió que sempre hi ha, és el pagament per ús només ha de servir pel manteniment. Jo dic, sí, però recordem que estem en un àmbit en el qual un dels objectius principals que tenim és el canvi de model de la mobilitat. I, per tant, com fer front a aquest canvi de model també té sentit que la mobilitat que avui dia contamina pugui finançar a la pròpia mobilitat que demà no contaminarà. I, per tant, això, o vies alternatives que ens permeti allò que fan a Suïssa. No? Nosaltres paguem aquells 40 euros que paguem, d'aquests 40, un dos terços s'hauria pagat no per pagar les carreteres, sinó per pagar el transport ferroviari suís. Això està bé, no? Al final, jo crec que això té una lògica diguéssim, des del punt de vista del futur de la moneda. O ens podem quedar amb que això ho paguen tots els impostos i haurem de o bé pujar impostos o bé determinar que no fem menys inversions en determinades coses, que crec que aquesta és la realitat. No? Sempre pregunten, vostè està a favor de les vies lliures de peatge o les gratuïtes? Dic, no, gratuïtes no ens equivoquin. Gratuït, no hi ha res en aquest món de gratuït. Algú paga, vull dir, d'alguna manera, i aquí qui paga és els mateixos de sempre. Molt bé, sembla que no hi ha més qüestions. Sí, per favor. Que el tenim aquí, aprofitem-lo, no? Doncs, dues coses. Una és el que dius que no hi ha cap termini per poder fer aquest canvi de model i en canvi he llegit en alguns llocs Bueno, hi és. Vale. 2024. Això. El 2024 l'estat espanyol haurà de dir quin és el seu model. Només dir, Però pot dir que el seu model és l'actual, que es paga amb impostos i ja està. No està obligat a posar una vinyeta. Està obligat a decidir quin és el seu model. El que jo deia abans és deia, el departament de mobilitat li dirà, o de la Unió Europea, li dirà, molt bé, vostè, lliure de peatge, molt bé, ens ho apuntem. Ara li passem la nota al Departament d'Economia o de Fiscalitat o d'Hisenda de la Unió Europea i dirà, escolti, senyor estat espanyol, vostè que té un deute del 120% del seu PIB i que no ha retornat no sé què, tot això, com pensa fer front a aquests deutes que té vostè en global? Llavors serà quan la discussió, jo retallarem això o retallarem allò o pensarem això o pensarem allò, perquè al final aquesta és la realitat, no? Al final la Unió Europea té les dues cares, al final diu quan hi ha recomanacions de la Unió Europea a vegades que no ens agraden gens respecte a què passarà en determinats àmbits de la nostra vida, digue-li pensions, digue-li drets socials, digue-li etcètera, etcètera, doncs tot això doncs, al final diu, per què se'ns donen aquestes recomanacions? Perquè hi ha algunes situacions que fan insostenible la nostra capacitat per retornar. Això es passaria a tots nosaltres, diguéssim, vostè ha decidit que només té una feina i només treballa 3 dies, i el divendres i el dijous i el divendres se'n va de festa i el dissabte i el diumenge també 4 dies. I vostè té una hipoteca i té un deute, una
té un préstec i té una pòlissa, i això com ho pensa tornar vostè? Ah, bueno, ja això és un altre debat. No, no, és el mateix debat. Això ha de ser el mateix debat. Llavors aquest és el debat, que això que els ciutadans ho entenen molt bé, doncs ho tenen. És com si, i alhora, diu, no, és que jo vull demanar més crèdits a la Unió Europea per fer ferrocarril, perquè necessito fer més ferrocarril. I ara he descobert que he de fer una via entre València i Barcelona, que no havia descobert en els últims 20 anys, perquè no, després de fer 64.000 milions d'inversió en ferroviària en alta velocitat, ara he descobert que ho he de fer. Vaig a la Unió Europea i li demano més diners. I em diran, bueno, vostè amb la nòmina que té pot tornar aquests diners amb els ingressos que té, o li demano més esforç fiscal? I aquest esforç fiscal sabem qui el farà, no? Llavors dius, bueno, tot això és una discussió que no és... O sigui, fer la discussió parcial no es pot fer. S'ha de fer una discussió única i que ho hem d'explicar. Ja sé que és molt difícil que arribar als ciutadans a vegades explicar-los això, perquè els ciutadans diuen, home, tants anys pagant peatges per construir carretera, ara lliure de peatges, fantàstic. Per tant, això està molt bé. Però això quant de temps ho podrem mantenir? Llavors, el que expliquem és el que fa la Unió, el que fan els països de la Unió Europea. Si està bé o està malament, no sé, i si això ha de suposar, doncs, com deia abans, determinades decisions, fins i tot de rebaixar impostos, doncs podria decidir, com que el que utilitza paga i el que usa paga, doncs baixo els impostos dels que no utilitzen i els que no paguen, perquè aquests ho estan pagant. Una cosa que la gent de vegades no sap, a Catalunya ja estem pagant tots els ciutadans una vinyeta. I tots els ciutadans de Catalunya paguem una mitjana de 40 euros l'any, una mitjana de 40 euros l'any, per pagar els peatges de l'ombra, que no ens interessen, perquè com que no ens pagues, i l'eix transversal, la C-17, doncs, entre Centelles i Ripoll, l'entrada fins a la Costa Brava, que passa per allà per Sant Feliu, doncs allà des de Maçanet, bueno, tot això, o entre Tarragona, i entre Reus i Alcover, hi ha vies que es van construir amb peatges de l'ombra que la gent no sap que els paga. Per això, si ho dividíssim entre els que paguen, llavors sortiria algun ciutadà, estaria potser per aquí, i diria, si jo no tinc cotxe, ah, doncs vostè paga per això. Que és just o no és just? No ho sé, vull dir que pot ser. Però potser llavors diria, doncs mira, vostè deixa de pagar 40 euros a l'any perquè ara només ho paguen els que ho utilitzen. I per tant, vostè que no té cotxe, o que utilitza el cotxe de lloguer, o que utilitza el transport públic, o d'això, doncs té una rebaixa fiscal. Vol dir que, jo no dic que tot signifiqui que tots paguen més, sinó que potser redistribuïm com ho... Però aquest és un debat, diguéssim, si m'ho permet, un pèl més madur que simplement dir, bueno, ara tot, diguéssim, tot ho regalem i tot és gratis i tot això, perquè en el fons estem fent un mal servei, o estem fent un mal servei, com a mínim estem enviant un mal missatge, perquè no és així. És dir, la veritat és que algun dia algú haurà de prendre determinacions al voltant d'això. Que pot ser, com deia abans, i això li dic, que és que l'estat espanyol pugui decidir no fer cap tipus de peatge, ni cap pagament per ús, ni cap pagament per contaminació, i mantenir el model actual, diguéssim, de lliure de peatge, i llavors haurem de veure com podem finançar doncs, aquestes carreteres. I potser és un bon model, jo no dic que no, però en tot cas s'haurà d'explicar i no és un model homogeni a nivell europeu. Moltíssimes gràcies.